Nit màgica, nit passada al Principal de Palma. Màgica per les paraules, però també pels sons i la música que brollava del seu escenari. Els mallorquins Oliva Trencada presentaren el seu darrer treball, Cel d'Hora Baixa, un llibre disc on musiquen poemes de Maria Antònia Salvà. La poesia de Maria Antònia Salvà no es junta tots, perquè els poemes ja són molt musicals de per si i cadascú que canta el seu poema pues, se sent identificat. Diríem que la poesia de Maria Antònia Salvà és el que ens aglutina. Crec que és una festa de la paraula, de la mò a la paraula i de la mò a la música. Ja ha vengut la primavera. El de nit era un concert especial. Era la primera vegada que Oliva Trencada actuava al Principal, una posada de llarg que volgueren compartir amb un bon grapat de músics i amics com Roger Pistola, Joan Miquel Oliver, Joana Gomila i Cecilia Jiménez. Segons les particularitats de cadascun, malgrat sigui un gent diversa, no? Però cadascú mantenguent la seva personalitat, no? I això és el que mola, és com un variat. Això és el més interessant, veure gent damunt l'escenari que fa literalment el que vol. La vigència dels versos de Maria Antònia Salvà es nodreixen dels ulls que encara es llegeixen. I ara, gràcies a la música de Cel d'Hora Baixa, també de les orelles que els escolten.